En el segle XXI les administracions no són el que eren i nosaltres com a col·legi de professionals de la ciència política i la sociologia hem de procurar que les nostres professionals es tinguin en condicions de donar un bon servei. Ja no es tracta d'administracions burocràtiques que mouen papers on l'important és seguir estrictament la norma, sinó que es tracta d'unes institucions públiques que es connecten amb l'exterior, que lideren, que generen intel·ligència col·lectiva perquè tenen ganes de resoldre els grans reptes que tenim com a societats. En aquest context és molt important que les nostres professions, que ja de per si ja tenen aquesta vocació, quedin reforçades amb habilitats com les que donen aquest postgrau. Es tracta de saber com obrir les institucions públiques al conjunt de la societat per generar intel·ligència col·lectiva, per exercir un lideratge relacional i per aconseguir finalment crear valor públic a través de la participació ciutadana per generar un autèntic impacte social. El postgrau, a més, es fonamenta en uns valors. Uns valors que té a veure amb el programa reformista que té el Colpis respecte a les administracions públiques, que pretén potenciar la igualtat, l'equitat, en aquest cas l'equitat en la influència externa a les decisions públiques, també l'eficàcia i l'eficiència, el poder obtenir informació de la ciutadania per poder prendre unes decisions correctes i que vagin en la direcció de la transformació que es vulgui tirar endavant i, per suposat, sempre amb una mirada inclusiva en una societat complexa, molt diversa, on cal tractar molts estils de vida, moltes maneres de ser, però que hem de conviure de forma constructiva i volem conviure d'una forma constructiva. Per tant, aquí cal eines dialògiques, cal tenir eines de participació ciutadana que permetin contínuament adaptar l'acció pública a les necessitats reals de la ciutadania.